3, 2, 1. Avui parlem amb Tere Rubio. Per un any 68 hi havia molt poques dones periodistes. Jo recordi, hi havia dos o tres dones que treballaven i que jo recordi només escrivien sobre moda. El diari Femenino va ser un experiment, no sé, estrany. Hi hablava que era com que volia fer una cosa, no sé, com aquelles revistes que hi havia d'Hogar i Moda, aquestes coses de les dones. Però clar, el anar allà, el Pernau, que era una persona reconeguda, anar de subdirector, això pues, a molts ens va, no sé, ens va interessar anar a treballar amb ell. A la Carmen Alcalde, perquè no els semblava bueno, massa progressista, no els hi agradava, a mi i a la Marina Bru es va dir bueno, que no comptava més amb la nostra col·laboració, vam estar allà entre uns 4 o 5 mesos. Tremebundo, lo del Huertas va ser terrible. I vam fer vaga i vam editar aquell diari que es deia Premsa amb lluita, que em sembla, si no recordo malament, que van arribar a sortir 14 exemplars, o sigui, 14 dies. I, bueno, i els mateixos periodistes el venien pel centre de la ciutat. Que acabàvem de tancar el diari i anàvem a marxar i el Jordi Capdevila, que estava sentat davant meu, es va aixecar. Bueno, jo crec que ara el que hauríem de fer és anar a rebre el Huertas. Però van ser uns anys d'una efervescència terrible. Recordo haver tingut moltes reunions amb puestos raríssims, però sí, doncs, per exemple, anirem a l'església de no sé què, quedem a la... Mira, a tal hora, tu i el Prades, per exemple, que eren dos periodistes, o el Huertas i Fulano, anaven fent de dos en dos que no es veiés massa gent, doncs bueno, quedem darrere de la benzinera de Meridiana a tal hora. Llavors passarà un cotxe, us recollirà, ens portaven en una cripta d'una església que no havíem vist mai, i allà doncs, hi havia gent del Col·legi d'Advocats, del Col·legi d'Aparelladors, i gent que passava informació. I altres doncs, estaven en la clandestinitat política.